que siempre está el tema de la droga, que vaya a San Julio y los quite, que vaya a la Soledad y las quite, que vaya a Sol Roca y la quite, a ver si puede. Nosotros hemos dicho 20.000 veces que si hay aquí problemas con la droga, que venga la justicia y que se encargue. Manuela viu a Son Banya des de fa 50 anys i no se'n vol anar. Avui han començat a tombar les barraques del poblat, però Cort no ha trobat encara casa a totes les famílies que se n'han d'anar. Ahí está, ahí hay una máquina, que la tengo que tener toda la noche para dormir, y cuando está para los hijos, aquí tira como un perro. Nessa Agrària diu que està malalta i que l'Ajuntament no li ha donat alternativa. Com ella, la majoria s'han estimat més no mirar el que passava de fora. La retroexcavadora ha començat la primera demolició de Son Banya. Avui han tombat una barraca i demà hi tornaran. No es veia ni un ànim al carrer mentre els operaris retiraven els sòtils de fibrociment enmig d'un fort dispositiu policial. A l'altra cara de la moneda, les famílies que ja han abandonat el poblat. Estan molt contentes, són unes famílies que desitjaven sortir de Son Banya, que volien tenir una oportunitat en aquesta vida i des d'ahir tenen aquesta oportunitat i ara ja aquestes famílies ja han començat un nou camí i ara el que ens preocupa són la resta de famílies vulnerables. Precisament avui al ple de l'Ajuntament els veïnats de Can Redó han demanat que no els reallotgin al seu barri. Finalment l'equip de govern ha acceptat declarar els habitatges socials de Can Redó d'especial vulnerabilitat i només podran ser cedits a famílies de fora de manera excepcional. Sempre hauria de ser acompanyat d'un informe tècnic i abans de prendre cap decisió ha de passar per la comissió política, on hi som representats tots els partits. Des de l'Ajuntament admeten que els tràmits administratius alenteixen l'adjudicació d'habitatges als reallotjats i que això podria endarrerir una mica el calendari d'esbocament de les barraques.